El Club Muntanyenc Sant Cugat acollirà el Campionat de Catalunya d'escalada de dificultat el proper 4 de setembre. L'event, que se celebrarà al Rocòdrom Josep Barberà, comptarà amb la presència dels millors escaladors de Catalunya i amb una representació santcugatenca de 8 participants del club local. Cugat.cat oferirà la retransmissió de les finals en directe per internet. Ho explica el membre de l'organització del campionat, Quim Hernández. Vam demanar a la federació per fer el Campionat de Catalunya, ens va concedir i vam buscar una data que fos adient per poder tenir els millors escaladors de Catalunya. Parlem d'una 60, 70 escaladors que vindran en diferents categories, infantil fins a absoluta masculina i femenina. El nivell serà molt bo. Tinc en compte que dels que vindran, actualment hi haurà uns 7 o 8 que són campions d'Espanya, de cada categoria, de sub-16, sub-18, sub-20, absoluta. Vull dir que el nivell català actualment és molt bo. De fet, el que vindrà el principal actor, diguéssim, seria el Ramon Julián. Ara és el líder de la Copa del Món, va ser campió del món el 2007. L'Edu Marín va tenir una ascensió, ara torna a escalar i també està en auge, vull dir que és bastant bo. La prova comptarà amb la participació de membres de l'equip de competició del Club Muntanyenc, només amb el dubte de Berta Martín, Alba Fernández, Òscar Molina, Sergi Pujol, Guillem Fernández, Esther Raventós i Meyer Roig són els santcugatencs que optaran al podi. Sí, actualment tenim un equip de 8 persones i estaran pràcticament tots. Hi ha algú que està especialitzat en bloc, amb la qual no vindran. També tenim la principal escaladora, que seria la Berta Martín, que és l'actual campiona d'Espanya de bloc, que no sabem encara si podrà venir o no, però els altres hi vindran, i alguns tenen opcions de pòdium, sí. Cugat.cat oferirà la retransmissió de les finals en directe per internet, convertint-se en el primer mitjà català en emetre una retransmissió d'aquest tipus a la seva web.